El propietari de la tenda de decoració que va vendre alguns mobles per al pis de Jaume Matas, al carrer Feliu de Sant Feliu, ha anat a declarar en qualitat de testimoni davant el jutge José Castro i davant el fiscal anticorrupció Pedro Orrach. Durant el judici, el proveïdor, que ha declarat en qualitat de testimoni, ha mostrat diferents catàlegs de la seva tenda, un espai de decoració de luxe que hauria servit al matrimoni Matas-Areal alguns mobles del seu pis. El jutge que instrueix el cas valora la possible relació del patrimoni personal de Matas en el marc de la investigació al Palma Arena. Per això també estava prevista a primera hora la declaració d'un industrial que va col·laborar amb el primer arquitecte del velòdrom, Ralph Schurman. Aquest però no s'hi ha presentat i la primera vista s'ha anul·lat.